Hola, Miki. El monument de l'Holocaust. Té molta por. Té molta por. No. Dai, che questo. Visca la Pobla de Sant Antoni. Que venia de Morat. Veníem. Ja, No que veníem. Que per un poble, Moretes. Has anat a Moretes? Està molt guapo. Estàs venint de Moretes? Fèlix. Avorriment de salut, màxim al monument de l'Holocaust. Su puta madre. No sé, Nica és negrot. És un insult, Nica. Que va, ells ho diuen entre ells. Ells entre ells, però tu li dius això a un negre i te xapes la cara. Nica. Te parto la cara, chacho. Ole tu. Grabes una mano i Sí, em polla la puta càmera de sa cara. Aturem la connexió de moment. Gràcies Connexió per la 24 vostra hores. atenció. Fins una altra. Quina cosa. Quina por. Jo ho faig. Volant. M'ha tornat des del pes. Has pogut ser jo. No, sortim i anem. Ara li, No coño de pesa tampoc. Ara de menjar més. ara li caurà malament el dinar. Ara ja vull menjar. Menja 6 bocades, 8 bocades. Menja molt, 3 quilos de menjar. Comença en el Burger King que menja. Por 3 kilos més, 3 kilos menos. Estic depre. Som en ple aquella zona i hem agafat un bus, el número 100, que ens ha duit a Alexanderplatz. Després de passar una estona a Alexanderplatz sabotat, hem agafat un tren fins a Friedrichstraße una altra vegada i d'aquesta estació una altra vegada cap al nostre museu. Bé, i ara d'aquí no molt portarem again, una altra vegada, fins al centre, a la posta de Plats concretament, i passarem una molt agradable vetllada de darrere del nostre viatge a Berlín. Gràcies. Mi hermanita pequeña, es el evento, te lo digo, no te cases con mi hermana, no sé, no me lo sé eso. Ojo de pez! Kann bestachen, is auch spieken, kann bestachen, is auch spieken. Com és aquesta cançó? Tera mare,
bicicleta, autostop. Sería maravilloso viajar. Ey, Julia. Som lite molt lent i aquest dos també. Sabeu una roda? Mira ese hotel. Qué precioso.